Bueno, doncs avui al matí la mare que el va parir tenim l'honor de rebre a l'estudi els doctor Prats. Hola, doctor Prats. Hola, bon dia. Què tal? Estan acabant de penjar una story, espera't. Si els voleu veure en directe, estem emetent en directe a través de l'Instagram del sí, matí la mare que el va parir, @vaparioficial. Com esteu? Molt bé. Molt bé. Molt d'hora. Sí, suposo que sí, no? tots els vostres pacients diuen... Pacients. Però... Bon, ha vingut el Marc, el Miqui i el Guillem, és a dir, veu i guitarra, baix i veu i trombó. És el trombó, no, això? Sempre confonc trombó sí, sí. de bar. És de bares aquest o no és de bares? És de bares. Hi ha el trombó que no és de bares, no, per sí, això? Sí, hi ha el de pistons, que és com una trompeta gegant. Oh, vale. Que així lletja, però el de bares sempre és... Vale. I tu ets el que rapeges, també? En algunes cançons, pot bueno, ser? Pot ser, sí, una mica. Una... Pot ser. Però depèn falta, del dia. No tinc la cadena d'or, em falta... bling. Arrencar algun Mercedes. O... Exacte. Bueno, escolta, no pareu de fer... Jo veig actuacions a tot arreu. No pareu de fer bolos. Ho esteu petant, no? Déu-n'hi-do. Realment, al final ja som els cansinos, no? Que... No. Però ja teniu temps de jugar al FIFA a casa, no? Perquè, clar, tot el dia amunt i avall... Home, sí, al final sempre, pel FIFA sempre hi ha temps, no? Bueno, i estareu... A la furgo. A la furgo teniu Play? Estaria bé, eh? Home, a vegades portem el Switch, no? Ah, mira, clar, amb la sí, Switch sí. posen amunt i avall. Sí, sí. Sí, senyor. Escolta, estareu un festival molt especial, es diu BioCup. Són 12 hores de festival. Toma, serà ja. El dia 31 de desembre a la Fira de Barcelona. Sí. I com us ho fareu? Perquè no fan allò del cap d'any que omplen l'avinguda de Maria Cristina i tal? I podreu conviure i les dues coses? No ho sé, perquè jo cada any vaig a la Porta del Sol i serà complicat. No, realment és un festival nou que comença aquest any i que ens fa moltíssima il·lusió, sobretot per celebrar el cap d'any junts, que això ja és una cosa que ens mola bastant. Clar. Sí. I fer-ho doncs, aquí a Barcelona en aquest festival, amb aquest cartell que té, doncs és encara millor. Hi haurà, atenció, dos escenaris climatitzats, òbviament, home. Que llavors fot una calor que t'hi cagues, sí, perquè llavors tota la gent allà, sí. I llavors l'escenari, les carpes aquelles suen, cauen gotes de la suor. I no em climatitzaven els escenaris. No, a Xarango realment no... Sí, allò, no m'han climatitzat mai una merda. No, no, ja. A veure, amb el caliuma de 804 persones a l'escenari, sí, ja veu. És veritat que, clar, estàs allà, estàs molt bé, estàs calentíssim, estàs... Aire condicionat, quasi, tu. A mi, de fet, alguna vegada m'havien posat fins i tot els ventiladors aquells de les iaies, els que van girant a dreta i esquerra. Oh, no, m'encanten aquells ventiladors. Tots els Xarango, de fet, la cançó aquella que comencem tots esquerra, dreta. És pel ventilador. Sí, és pel ventilador. Ah, està molt bé. Seria preciós el gay que mentre vas xerrant aquella mitja hora entre cançó i cançó, sí, anessis ventant amb un vano d'aquell de senyora que et fiques al pit. De senyora gran, de senyora gran. Mai tant, de tocar-me el pit, sí. Passa que no arribo, perquè jo sóc pla. Bueno, va, que no pot ser que parlem més de Xarango que de Doctor Prats, que són els que estan aquí. A més, són ells els que estaran al BioCup. Hi haurà food trucks ecològics, perquè clar, bio, és que tot és ecològic. Sí. Serà bo, tot ecològic. Què és això? Sí, senyor. Home. Sí, no, que sigui ecològic... No, ja ho sé, home, bo per la salut i bo de gust. Sí. Us cuideu molt? Sou molt healthies, els doctor Prats? Depèn d'aquí, no? I del dia, i depèn del dia. Ens acabem de fotre un suc de pastanaga amb... No sé què. Taronja, pastanaga i poma. Mira. Va en sèrio, això, no? No, sí. Acabeu de demanar una hipoteca per demanar un suc o no? Sí, he fet un esmorzar premium d'aquests que va més que el menú que em vaig menjar ahir per dinar. 30 euros. Escolta, com és que us pinteu d'indis als concerts? Hòstia. Doncs, bona pregunta. O sigui, hòstia, no ho sabeu ni vosaltres o què? No, sí, sí. Tot va començar a partir del segon any, que és quan vam començar a generar una mica aquesta estètica més tribal. Mm-hmm. I era bàsicament perquè trobàvem que a cada concert... cadascú és com que deixava la rutina enrere i té una mica les seves parts més internes, més, sí. més tribals, més viscerals, i vam decidir, hòstia, doncs encara anem a potenciar-ho més, ens anem a pintar, donem pintures perquè la gent es pinti, i llavors encara d'alguna manera també és com que la gent abandona la seva personalitat, sí. i es deixen portar una mica a un dels nostres concerts. Moleu molt perquè a la vostra web, a la web de tots els grups hi ha, bueno, concerts, la gira, sí. entrades, discos i tal, sí. això normal, però hi ha una secció d'acords de les vostres cançons. Sí. Sí. I això està molt guai, la veritat, sí, perquè sí. la gent les pugui anar practicant a casa. Sí, sí, totalment. Per cert, una pregunta que no té res a veure ni amb vosaltres ni amb res absolutament, però com que sou músics us ho vull preguntar. Heu vist Bohemian Rhapsody? I tant, sí. i tant. Què us ha semblat? Perquè és que hi ha opinions de tots els grups. Increïble, jo vaig flipar, sí? em va encantar, brutal. Sí, sí. Clar, o sigui, hi ha com la part aquella de que potser no s'ha dit exactament tot d'en Freddy, sí. però és que mola molt igualment. Sí, sí, escoltar no? les cançons allà a la gran pantalla. En Freddy. En Freddy és com si el coneguessis. No? Sí, o sigui, sí, heu fet un bolo, no? Freddy, sí. Bueno, us vull presentar un artista que tenim aquí amb nosaltres. Suposo que coneixeu a Valtònic.
Oh, i tant. El Rapé que s'ha hagut d'exiliar perquè el anaven a fotre la garjola, doncs bé, amb nosaltres tenim no Baltònic, perquè evidentment no hi és, sinó que tenim el Bislèxic. Sí, senyor, veig que a mi qui el coneixes. Bislèxic, bon dia, benvingut, Bislèxic. Bon dia, què tal? Us costarà una mica, perquè és un rapé que és, clar, és dislèxic, i aleshores per això es diu Bislèxic. Avui... Però jo és que com que rock sapé... Què? Com que rock sapé... Ah, que sóc rapé, sí. Em sento sol molt. Molt sí, sol, clar. Sí. I clar, no tinc ningú com a molt un GD, un DJ. Que em tira les tases, sí, però ja està. Que tira les bases, sí, ok. I estava xampant, sí. I em dic, calla. I si els proposes als proctodats? Els doctor Prats, es diuen. Sí, el seu grup com a parrer. Com? Seria el faunitxatge. A veure, espera un moment, pots tornar tres frases enrere? A veure, què has dit als doctor Prats, que li posis què? Jo estava xampant. Sí, això sí que ho he pillat. I dic, proposa'ls-hi als proctodats. Sí, si pots entrar al seu grup com a parrer. Ah, que entrar doctor Prats com a raper. Clar, seria un faunitxatge, i porto aquí unes medos. Us sembla que li fem una prova per veure si pot ser raper de doctor Prats o què? Sí, ja veureu que coxa pas, eh? Doncs vinga. Vaig fer un pop rolític l'altre dia. Un rap polític. Sí, vinga. Sobre els polítics de pocs. Vale, els de pocs. Sí. Sí. Vinga, doncs Bislèxic, amb els doctor Prats. Vinga. Com rolics de May, to the wall. Jo, vem la sentida, que van de remei però són una profunda perida. Entenem, eh? No entenem res. Una profunda parida, no? Claro. Que tenen 12 escons i només viuen d'antides. Diuen mentides. Volen que els catalans sillem la pida. Home, no. Volen que torni el Faudillo Cranco. Però per mi, com si us vais d'un carranco. Són un partit que fa a bull, eh? Que fa a bull? Què? Fa a bull. A bull? Que fa a bull. Va, fan a bull. Ah, que va a full, que va a full. Però per mi només, eh? Que els corin pel dul. Un aplaudiment per Bislèxic, en aquest cas. Repassem sobre Vox. Sí, sí, déu-n'hi-do. Parlant avui amb els doctor Prats. Esteu bé, doctor Prats? Us falta alguna cosa? No, esteu bé. Esteu bé, eh? Us veig bé. Ja esteu aquí preparats amb els instruments i tal, però abans, en aquesta gira que esteu fent i que porteu tot l'estiu, us vam veure el Canet Rock i jo vaig flipar, per exemple. Yeah. Alguna anècdota que us hagi passat a aquesta gira que recordeu en algun lloc, alguna coseta allò curiosa, digna d'explicar? N'hi ha moltíssimes i difícils de recordar, no? Miqui, alguna anècdota o què? No et sabria dir ara mateix, eh? Són moltes nits, eh? Us farem un joc, vale? Us farem un joc. Hem agafat moltes cançons, el nom, el títol de moltes cançons, vale? De doctor Prats, d'aquest últim disc, però també d'algunes de les anteriors, sí. D'acord? Mm-hmm. Vosaltres, jo us diré una definició que podria ser. I m'heu de dir quin títol de cançó és del vostre disc. Us sembla? Sí. Val. Fem una prova. Ai. A veure, va. Fem una prova. Per exemple, quan el dermatòleg et diu que millor vagis a l'oncòleg, quina cançó de doctor Prats seria de l'últim disc? Uau. Tu vas al dermatòleg i diu, mira, saps què? Millor que tu miris bé això. Això que t'ha sortit per aquí... Això que t'ha sortit... No sé si alguna cosa com... Explorem lluny o no. Caminem lluny. No, són títols literals, eh? Títols literals. No t'encantis, no? No. Adéu, menys aviat, no? No. És aquesta, és aquesta. Vull trobar-te totes les teves... Les teves figues, clar, les teves figues. O, per exemple, quan has de fer el transbord de metro de Passeig de Gràcia, com es diria aquesta cançó? De l'últim disc? Sí. Sí. Jo vinc de lluny? No, però... Caminem lluny. Caminem lluny, clar. O quan Miquel Iceta ha de sortir a fer un míting? L'únic que vull és cantar. Sí, senyor! O quan després d'una calçotada i mongetada per fi arribes a casa, com es diria la cançó? Deixa't anar. Deixa't anar. O per exemple... Hòstia, aquesta. Michael Schumacher. Home! Tu fas. No. Tu fas, tu furies, no? No. Segur que va per un altre lloc. Michael Schumacher, eh? Sí. Pues la poso. Ara ve, ara se'n va. Bueno, és... Home! Bueno, o per exemple, la família reial espanyola. Epa. Quina cançó vostra la definiria? Ojo, eh? A veure si l'encerteu, aquesta. El raïm es fa pansa? No! Ai! Comença per un pronom, feble. Ah, sí. Que ara que has eliminat quasi tot.
No ho sé. Us la poso. Tenim tot un lema. Ho tenim tot, ho tenim tot, clar, clar, clar. No falta de res. O l'última operació estètica de Letizia Sabater, quina cançó seria? L'has dit abans. Ah, sí, el raïm es fa pansa. El raïm es fa pansa, clar. Això quan parlem amb ella ho negarem, que ho han dit. Sí, sempre, sí. Diguem que són uns altres. Sí. Josep Borrell amb el xinxón abans de fer declaracions. Quina cançó és, de Doctor Prats? Estem perduts, crec. El Borrell, hosti, és que... Cony, a Sant Hilari, a Sant Hilari. Ah, calla, I quan et conviden a una orgia lèsbica, què seria? Aquesta és un disc anterior. El M'he trobat, no? És una cançó que dura 9 segons. Patates amb peix. Patates amb peix. Què és això, eh? Patates amb peix. Patates amb peix. Escolta, i una pel·lícula de Hollywood, quina cançó seria? Una pel·lícula de Hollywood. Sí, pel·lícula de Hollywood, ho has dit abans. Sí, sí. Tu fas Too Furious, clar que sí. Què és la cançó que tocareu ara mateix, sí o no? Exactament. Doncs en directe, des del matí la mare que el va parir, Doctor Prats, Tu fas, quan vulgueu. Tu fas que el temps s'aturi, tu fas que el nord es torni sud, només tu tombes tots els murs. Tu fas fugir les penes, tu fas que tot tingui un sentit, fas que s'encengui aquesta nit. Si estic amb tu sento que cada demà serà millor que ahir, fas que les nits s'allarguin hores i hores i que els dos cremem per dins, somiem fent ballar les estrelles al nostre compàs. Que tu fas callar l'Antàrtida i agir un clima tropical, només amb la mirada enderroques qualsevol imperi medieval. Un somriure pot acabar amb el pitjor dels meus mals. Tu seràs la tempesta que s'endurà la por i que mai més tornarà. Seràs la meva sort. Tu seràs la conquesta dels dies que vindran. Seràs aquelles nits que mai hem oblidat. Un altre cop perquè et destrossi l'iceberg. Fas que 3 i 5 dies l'any siguin com primavera. I és que tan sols tu ets capaç d'escalfar el meu hivern. Tu em fas pecar i després m'arrenques de les portes de l'infern. I si estic amb tu m'és igual que perdem l'últim tren. Tu seràs la tempesta que s'endurà la por i que mai més tornarà. Sort. Tu seràs la conquesta dels dies que vindran i seràs aquestes nits que mai hem oblidat. Que mai hem oblidat.
matí, la mare que el va parir. Bravo! Doctor Prats, moltíssimes gràcies, molta sort. Ens veiem al BioCup per Cap d'Any. Molt bé. Gràcies, doctor Prats. Bravo. A vosaltres. Merci. Adeu. Merci. Adeu.